que fan els nens i les nenes, que ens pot semblar que ens volen cridar l'atenció, simplement és per buscar connexió, seguretat i confiança. Si no tinguéssim una tribu on pertànyer, no podríem sobreviure, no podríem avançar en la vida, aprenent amb i dels demés. Venim determinats biològicament per formar part d'un grup, família, amics, feina, etc. Les interaccions de l'infant amb el que l'envolta, particularment dins de la seva pròpia família, li proporcionen experiències que ell avalua i interpreta a l'enfrontar-se a elles. Desenvolupa una sèrie de reaccions característiques anomenades el seu estil de vida. Ell va provant, desprovant, què funciona, què no funciona, per tal d'aconseguir connexió, vist amb ulls de nen i nena, encara que sigui basat en falsos supòsits. Si volem que un nen o nena canviï el comportament, abans hem de comprendre les raons de la seva motivació per actuar com ho ha fet, perquè cada individu té el poder creatiu d'efectuar interpretacions a la seva manera, segons el seu sistema de creences. La personalitat de l'individu és el resultat del que percebem i de com escollim percebre-ho. Escollim en funció dels resultats d'experiències anteriors, el que ens serveix i el que no. I el cervell percep el que considera important per la seva supervivència, ja sigui perquè li afecta a través de la via del plaer o a través de la via del dolor. I per aquesta interpretació fem ús del banc de memòria que cadascú de nosaltres posseïm, d'aquí que aquest procés interpretatiu és únic en cada persona. En disciplina positiva això se l'anomena lògica privada. Cadascú de nosaltres tenim la nostra pròpia lògica privada, on percebem, interpretem i decidim fer el que decidim fer sobre allò que hem percebut i interpretat segons els nostres sistemes de creences. Així doncs, el mateix passa amb els infants. Reclamen atenció, poder, venjança, etc., quan no poden aconseguir connexió. Penseu en les criatures que us envolten. Com aconsegueixen el vincle? Totes dominen estratègies racionals, apropiades, adequades? Quina és la motivació que dinamitza la seva conducta? Això es veu molt clar en el quadre de metes equivocades de disciplina positiva, que igual que us vaig dir en l'anterior vídeo, podeu saber-ne més en el curs d'Educant Positiu a l'aula a través de l'escola online Desig d'Aprendre, que podeu anar al seu web i mirar que ofereixen molts cursos meravellosos tots, no? I tots són reconeguts en tot l'estat. I a part, també, si no sou docents i sou família i voleu aplicar Educant Positiu a casa, podeu anar a la meva web i allà en l'apartat, en la pestanya cursos, us podeu inscriure al Educant Positiu a casa. Val? Moltes gràcies.